Quina il·lusió més gran tornar-lo a tenir aquí una altra vegada. Gràcies. Posa'm... Una Voldam. Una Voldam, esclar. Una Mars en Beer. Cervesa de Mars. És que ho veig claríssim. Amb ingredients 100% naturals. Amb ordi només de varietats pures. Maltada a la seva pròpia malteria. La doble quantitat de malta li confereix més aroma, més sabor i més cos. La Voldam. La Voldam. Em moriré. La Voldam rep uns primers llúpols amargs durant el braçatge i més tard, just abans que comenci el màgic procés de la fermentació, se li afegeix un llúpol... Procedent de la prestigiosa i reconeguda regió bavaresa de Hallertau, el llúpol. Que bo, amb tot el que has dit em moro de ganes de tastar-la. Deixa-la anar. Però què fas? M'he confós. Dóna-me-la! Deixa-la anar! Com me la donis! Deixa-la anar! Dóna-me-la! Deixa-la anar! És meva! Era l'última. Doncs posa-li un altre qualsevol, no? Tant se val. Zeus... Apolo... No, amic. No totes les cerveses són iguals. Para allà, por maquisso! Hi ha res per menjar? Oh, i tant.